Bé, bona nit a tothom i benvinguts. En primer lloc, volem agrair l'assistència en aquest acte de presentació de la candidatura de FEM Municipi. És una llàstima que el dia, climatològicament parlant, no estigui a l'alçada d'un projecte tan il·lusionant i apassionant per tots nosaltres, i creiem que pel municipi també. Agrairem que s'apaguin els telèfons mòbils per no interrompre l'acte. Soc l'Aitor Soto i em presento com a segon de llista per a aquestes eleccions municipals. Fa un any i mig que vam posar en marxa aquest projecte, la finalitat de donar a la gent del municipi una opció diferent de fer política. Aquest projecte va néixer fa uns 2 anys, amb la idea de ser una agrupació d'electors, un grup de ciutadans preocupats pel funcionament del nostre municipi. Però davant la insistència d'altres municipis de la comarca que tenien la mateixa inquietud que nosaltres i que no es sentien representats per cap sigla política ni pels seus dirigents, com han sigut Llavorsí, Vall Cardós, Alt Àneu i Montenartró, ens va dur a apostar conjuntament per la creació del partit polític al qual ara representem. Un dels objectius per als pròxims 4 anys, a nivell de partit, és tenir representació en tots els municipis de la comarca. Durant aquest temps ens ha acompanyat la il·lusió, el treball i l'esforç de molta gent. Aquesta llista no ha estat creada 10 dies abans d'unes eleccions. És un projecte sòlid amb un programa de present i de futur, amb gent que aposta per la participació del poble. Actualment som un partit polític, creat amb objectiu concret, el de treballar pel municipi de Sort. Som l'alternativa de canvi que el municipi necessita i no us defraudarem. El treball i la transparència faran d'aquests 4 anys una manera de treballar nova i de fer política. Per què hem creat FEM Municipi? Un dels motius és que no trobem adequada la manera de gestionar l'Ajuntament i la seva organització deixa molt que desitjar. La no vinculació amb cap partit polític de nivell nacional afavoreix clarament la comarca. La situació política actual fa que el futur sigui incert, que no sabem qui ens manarà al setembre i no volem estar encorsetats en cap partit concret que dificulti la negociació, la presa de decisions i que ens farà les dificultats a l'hora de demanar subvencions. La reputació dels partits polítics tradicionals està molt perjudicada. No volem rendir comptes ni que ens imposin una manera de fer o d'organitzar el nostre territori. La població és la que ha de triar el què, el com i el quan. No creiem que cap d'aquests 2 partits ens pugui vendre transparència, participació i recolzament popular. Això sí, un mes abans de les eleccions, el discurs el canvien radicalment. Amb nosaltres us podem assegurar que el treball no serà sols l'últim mes de legislatura, sinó de tots i cada un dels dies que la formaran. No tenim inquietuds polítiques més enllà del nostre municipi i la comarca. Volem demostrar que un grup de veïns pot garantir una millor gestió i unes polítiques més properes i adequades al territori on vivim. Som un grup nombrós de treball, format per gent molt diversa. Us faig una breu descripció dels membres que la formem. Emprenedors de diferents sectors com són el Joan Luque, hoteler i restaurador de Montardit de Baix. El Raimon Monterde, propietari d'una petita empresa de turisme actiu i veí de Montardit de Dalt. Empleats de banca com són Maleni Barbero i Ivan Guiu. Diferents professionals del món de les emergències com són el Sergi Utger, bomber, Eduard Biosca i Sergi Gómez, tècnics en transport sanitari i veïns de Sort. Professionals del món de la construcció com és en Jordi Garcia. Tenim l'Ener Berboets, formador de rescat en aigües brades i coneixedor de tots els temes vinculats amb el turisme actiu. L'Ester Soto, veïna de Sort, que treballa a la cooperativa de Sort i té contacte directe amb els pagesos i ramaders de la comarca. El José Sanz, empleat d'un taller mecànic. L'Edu Jiménez, podòleg de professió. El Mario Moldovan, veí de Sort des de fa 10 anys i pintor. I el Santi Pellegrina, gerent d'una empresa de distribució. El que més ens diferencia de les altres formacions polítiques és la nostra manera de fer i treballar.
Hem dividit la feina per regidories, simplificant les 14 actuals a 9, que creiem suficient per abarcar totes les competències municipals. Aquestes estarien encapçalades per un regidor ajudat per un grup de treball, format per diverses persones amb coneixement sobre la regidoria. Creiem que les decisions i les responsabilitats no han de recaure sobre una sola persona i per això el regidor és només un portaveu del grup. No refusarem la responsabilitat dels 4 anys de govern, ni la personalitzarem en la figura del nostre alcalde, tot i que sigui el màxim responsable. Som un grup unit i caminarem així durant els propers anys. Tenim projecte, tenim ganes i estem convençuts que representem el canvi, l'única alternativa real de govern. Actualment tenim un govern estancat i opac, que deambula pel poder que li ha atorgat una majoria absoluta. Un govern en què la falta d'oposició fa que només es mirin el melic i els sembli que tot ho fan bé. I no és així. La gent del municipi ens ho ha fet veure. Aquest grup és obert a qualsevol persona que vulgui ser partícip. És més, us animem a participar-hi. Gràcies. A continuació, cedeixo la paraula al nostre cap de llista de Sort, de Fem Municipi Sort, Raimon Monterde.